Avui al Cardedeu Informatiu parlarem del ple ordinari del mes de juny, on dues de les regidores del PDeCAT van fer pública la seva renúncia al càrrec, agraint el suport durant el temps que han estat a l'Ajuntament. També parlarem dels COU, els pressupostos participatius per a joves que ha obert l'Ajuntament de Cardedeu, on diversos col·lectius i associacions del poble han presentat les seves propostes acompanyades d'un vídeo. També parlarem de la festa d'estiu que celebrava el Mercat Municipal, aquest cop dedicada als més petits de casa, una iniciativa de l'empresa FICAT en col·laboració amb l'Ajuntament. Tot això i molt més al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem! Al ple ordinari del mes de juny, les regidores del PDeCAT, Calamanda Vila i Míriam Nogueres, van fer pública la seva renúncia al càrrec. Les regidores van agrair als membres del consistori el suport durant el temps que han estat a l'Ajuntament i alguns regidors també els van agrair la seva feina feta. Un ple on, a part d'agraïments, va haver-hi algun retret. Calamanda Vila, exalcaldessa de Cardedeu i regidora del PDeCAT, i Míriam Nogueres, diputada del Congrés i també regidora del PDeCAT a Cardedeu, van anunciar públicament la seva renúncia al càrrec durant el ple ordinari del mes de juny. Els motius, segons expliquen les ara ja exregidores, és principalment el temps per poder-s'hi dedicar. Doncs mira, ja tinc projectes de serveis a les persones, dels quals encara no puc parlar, que exigiran una gran dedicació. Això una. Dues. Hi ha més gent a l'agrupació local que també té dret a experimentar el plaer que és ser regidor de la teva gent, poder treballar pel teu poble. En el cas de Míriam Nogueres, era d'esperar aquesta renúncia pel seu càrrec com a diputada al Congrés. Bueno, jo sobretot el dia que vaig sortir de diputada al Congrés de Madrid ja vaig posar el meu càrrec a disposició del partit perquè ja veia que seria molt difícil combinar les dues coses, però el partit em va demanar que seguís, malgrat els dijous de ple, alguns no he pogut venir, feina se n'ha fet moltíssima, des de Madrid i des d'aquí, amb el tema de Telecardedeu ara estem a tope, i bueno, vam fer dues instàncies per demanar el canvi de dia a ple i el canvi de setmana, les dues se'ns van denegar, i el que jo tampoc volia és que s'aprofités la cadira buida perquè es fes mal al partit, quan al final no tenia res a veure una cosa amb l'altra. I bé, i fa el gener, febrer, jo vaig explicar, bueno, vaig parlar amb el partit, el proper ple que falli, ho deixo perquè no pot ser que, sobretot això, que no s'utilitzi com alguna cosa dolenta pel partit el tema. I a l'últim ple no vaig poder venir i l'endemà no, però gairebé ja vaig preparar els papers de la renúncia i tot. Després d'anunciar la renúncia al seu càrrec, Nogueres i Calamanda van agrair als membres del seu partit el suport durant aquests anys i també ho van fer amb els altres membres del consistori. Alguns regidors, com Jordi Abad, de Gent pel Canvi, Ramon Hurtado del PSC i el mateix alcalde, Enric Oliver, van fer un petit discurs a Calamanda per la feina feta durant els anys de mandat. No tot, però, van ser reconeixements. El regidor Hug Luquetti de la CUP va respondre a Nogueres al seu comentari sobre la responsabilitat que té actualment com a regidor. M'agrada que vulguis mantenir la teva essència i que vulguis intentar ser tu mateix, però només et diria una petita coseta. Ara tens molta més responsabilitat de la que tenies potser quan eres algú que no era electe. Aprofita-ho molt. Som conscients de la responsabilitat que tenim i crec que totes les regidores i regidors que estem aquí estem per això i que no hi ha ni nostres ni vostres, sinó que intentem tractar a tothom per igual. Tret d'aquest comentari, el ple va finalitzar amb abraçades i bons missatges cap a les dues exregidores del PDeCAT a Cardedeu. Durant els darrers mesos, la Regidoria de Salut ha impulsat una anàlisi de quins són els temes vinculats amb la salut i el benestar que, segons la ciutadania, necessiten d'una principal intervenció per part de l'Ajuntament. L'anàlisi s'ha dut a terme a través de reunions amb entitats, enquestes a la ciutadania i a professionals o dinàmiques amb els més joves. Dimecres passat, els tècnics responsables d'aquesta diagnosi van presentar els resultats amb l'objectiu d'establir noves línies de treball a partir d'ara.
Durant els darrers mesos, l'Ajuntament de Cardedeu ha tirat endavant un nou pla local de salut que té com a objectiu fer una anàlisi de les preocupacions reals que afecten a la ciutadania en l'àmbit de la salut i el benestar emocional. Després d'una fase d'investigació on s'han recollit dades i contactat amb el teixit d'associacions i entitats del municipi, els responsables del projecte han presentat els resultats obtinguts d'aquesta diagnosi qualitativa. En aquests mesos hem estat treballant en indicadors, en resultats, en enquestes, en entrevistes a la ciutadania. Llavors avui la cooperativa que s'ha encarregat per fer tota aquesta tasca ens presentarà els resultats, és a dir, què ha sortit de tota aquesta feina que s'ha fet en aquests mesos, amb l'objectiu que dels resultats que avui surtin a la llum s'estableixin unes línies estratègiques que seran les que ens marcarà una mica la pauta, el camí a seguir en els propers anys en termes de salut comunitària. Durant la diagnosi s'han fet un total de 15 entrevistes a diferents col·lectius com professors, personal del CAP i en general professionals que tracten cada dia amb la ciutadania. També s'han realitzat dinàmiques amb representants de joves, així com enquestes i qüestionaris tant a peu de carrer com a professionals. En general, els punts que més han destacat com a preocupants han estat el consum d'alcohol i d'altres substàncies tòxiques en la població adolescent, la vulnerabilitat del col·lectiu immigrant, l'alimentació en nens i nenes, la situació de la gent gran que viu sola i la presència de violència de gènere en la població adolescent. A partir d'aquestes conclusions, al setembre es durà a terme una nova sessió en la que es marcaran unes línies estratègiques i una priorització d'intervencions. Aquest any l'Ajuntament de Cardedeu va tornar a obrir el procés dels pressupostos participatius per a joves, els COU. Diversos col·lectius i associacions van presentar les seves propostes acompanyades d'un vídeo. Després de compartir els vídeos a les xarxes i fer les seves propostes divendres passat a la fusteria, es va fer l'assemblea oberta entre les entitats que es van presentar. El casal de joves La Fusteria es va convertir divendres passat en l'espai de decisió i debat d'una part del pressupost anual de l'Ajuntament de Cardedeu. Des de la Regidoria de Joventut i la de Participació Ciutadana es van obrir una vegada més els COU, pressupostos participatius per a joves de Cardedeu. Per aquest projecte s'ha destinat una partida de 8.000 euros a repartir entre les propostes. Hi va haver un total de 8 propostes que es van presentar amb una explicació escrita, un vídeo que l'acompanyava i la selecció de la franja econòmica que es creu necessària per a cada projecte. A l'assemblea oberta, els representants de cada iniciativa van explicar la resta al seu projecte detalladament i van respondre a les preguntes que es feien. En el mateix moment, gràcies al debat, es va poder arribar a un acord en què tots els assistents rebaixessin una petita part el pressupost de la seva idea i d'aquesta manera, enguany es podran tirar endavant d'alguna manera o altra i amb petites diferències totes les propostes presentades dins el termini establert. D'entre les iniciatives n'hi va haver que venien d'associacions de Cardedeu, com són el CPC, l'Esplai Bruixes i Bruixots, els Corrigaires de Cardedeu i Radio Televisió de Cardedeu. Les altres 4 propostes venien de joves que presentaven la seva pròpia idea. El proper pas, doncs, és començar a treballar i posar-se d'acord per fer-les realitat. El Mercat Municipal celebra per primera vegada la seva festa d'estiu i la dedica especialment als més petits de la casa. La jornada festiva es va celebrar aquest divendres amb l'objectiu d'atreure a un perfil de consumidor més jove. Aquesta és una iniciativa de l'empresa Ficat en col·laboració amb l'Ajuntament. Ara fa gairebé un any que l'empresa Ficat, encarregada de la gestió i dinamització dels mercats municipals, treballa per a millorar la competitivitat del de Cardedeu. Una mostra d'aquesta intenció és la recent festa d'estiu del mercat municipal. La idea és una mica intentar millorar la notorietat i després intentar baixar la mitja dels clients i que hi hagi una paritat home-dona més equilibrada. L'empresa gestora fa mesos que treballa en un pla estratègic que dissenya en col·laboració amb l'Ajuntament de Cardedeu, un pla que per Sant Jordi es va posar en pràctica per primera vegada amb l'objectiu d'atreure les famílies més joves. Estem fent accions molt adreçades a la canalla. Pues això intentarem que faci que les famílies joves amb nens petits trobin el mercat com un punt d'estí per la seva compra d'alimentari. Com a espai de relació social que ha d'esdevenir un mercat, doncs espero que serveixi per això, perquè serveixi doncs, per dinamitzar, perquè la canalla, recordin que el mercat és un lloc on la gent s'hi pot trobar, on hi ha productes frescos, de qualitat, etc etc. Per tant, no es tracta d'esperar-ne res amb caràcter immediat ni que per la setmana que ve no sé què passi, res més lluny de la realitat, sinó que mentalment, diguem-ne en el subconscient col·lectiu, hi quedi una mica aquesta idea. La festa d'estiu del mercat municipal ha estat enfocada als més petits amb una tarda plena d'activitats, com ara la minidisco. Aquesta se li ha sumat la gimcana que ha organitzat Ficat amb la col·laboració del comerç local. Hem de
buscar les ladybugs a cada parada. I quan els hi diem, doncs ens posen Amb aquesta gimcana, els infants han pogut descobrir al llarg de la setmana les parades del mercat i els seus paradistes, un objectiu clar de l'estratègia que neix de les necessitats del propi mercat municipal. Una nova festa de barri ha tingut lloc al llarg del cap de setmana al municipi. Aquesta vegada, com cada primer cap de setmana de juliol, ha estat el torn dels estalvis. Els veïns que han sortit a la plaça han pogut gaudir d'un programa replet d'activitats pensat per a tot tipus de públic. La Festa dels Estalvis és una data assenyalada a l'agenda cultural del municipi de Cardedeu. És així que aquest cap de setmana, el 1 de juliol, al barri s'hi respirava aire festiu. Enguany, en Raül Rubio agafa el relleu per ocupar el càrrec de president de l'Associació de Veïns del Barri dels Estalvis, després que en Daniel, l'anterior, ho fos al llarg de més de 20 anys. Un sopar de germanor, com ja és tradició, inaugurava la festa del barri i donava pas a la resta d'activitats organitzades al llarg del cap de setmana. Entre elles, el ball en línia, un estil de dansa que practiquen els jubilats de l'associació al llarg de l'any en un taller de la Tèxtil Race. Hi ha molta gent apuntada, venen, s'ho passen molt bé. Tenim 4 professors que donen les classes i, bueno, el que li agrada, i a part a nosaltres també ens agrada, perquè està venint molta gent gran, que d'altra forma potser no sortiria de casa, i ara venen, s'ho passen bé, disfruten. No sé si aprenen a ballar, però bueno, això és el de menys. S'ho passen bé. S'han comprat unes samarretes, un color rosat molt maco, un fúsquia, i tots vindran vestits amb la samarreta per fer el ball. És maco, ja l'any passat ja ho vam fer. I així va ser. La tarda de dissabte es reuníem per celebrar el fi de curs del taller i compartir el ball amb la resta de veïns del poble. Pels més menuts també hi ha hagut cabuda la festa del barri. Les tardes de la plaça han estat amenitzades amb un parc infantil i una festa de l'escuma. A la nit, l'orquestra Pentagrama i Harmony Time van tocar fins a la matinada, posant el punt i final a les nits de dissabte i diumenge. El dia 28 de juny se celebra a nivell mundial el Dia de l'Orgull LGTBI, una jornada reivindicativa en defensa dels drets de les persones gais, lesbianes, bisexuals, transsexuals i intersexuals. Cardedeu s'ha sumat un any més a les iniciatives promogudes per aquesta diada, tot i que enguany han estat els actes organitzats des d'entitats o la mateixa societat civil, en comptes que des de l'Ajuntament. Així, la tarda de dimecres era convocada una besada i un concurs de truites davant de l'església, a tocar del carrer Josep Vilaseca, on també està pintat el pas de zebra amb l'arc de Sant Martí. Cardedeu se suma a la celebració del Dia Internacional de l'Orgull LGTBI en defensa dels drets de les persones lesbianes, gais, bisexuals, transsexuals i intersexuals. Un any més, l'Ajuntament de Cardedeu ha penjat a la balconada la bandera de l'Arc de Sant Martí i ha repintat el pas de vianants del carrer Vilaseca, que llueix amb aquests mateixos colors des d'ara fa un any. Enguany, col·lectius cardedeuencs han promogut una besada popular davant de l'església, seguit d'un sopar de truites. Abans, però, la lectura del manifest ha volgut destacar la lluita LGTBI al nostre país, i és que es celebren 40 anys de la primera manifestació a tot l'Estat que es va fer a Barcelona. Encara avui, la ciutat condal continua sent un dels principals llocs on es celebra la Diada de l'Orgull d'una manera més massiva, acollint també moltes persones d'altres municipis que molts cops prefereixen desplaçar-se en comptes de participar a les iniciatives locals. Està clar que la reivindicació és una qüestió de gèneres, no? I a nivell dels pobles és molt fàcil que la gent marxi cap a les ciutats i no sigui visible. I tenim molta feina a fer, i també molta feina a fer des de l'educació, des de les escoles. Afortunadament, a Cardedeu tenim el projecte Coeduca, i jo penso que aquí es pot fer molta feina, però també falta molta feina de sensibilització a la població. Només hem de veure la quantitat de gent que participarà en aquesta activitat. En una setmana plena d'actes en favor de la lluita del col·lectiu LGTBI, arribava la notícia sobre les recents declaracions del capellà de l'Hospitalet, demanant als seus fidels que escampin l'odi envers els homosexuals. Notícies com aquesta han causat una gran indignació i demostren, segons molts activistes, que la lluita segueix sent totalment necessària. És evident que encara vivim en una societat heteropatriarcal i que hem tingut una educació cristiana que ens influeix encara molt en el nostre pensament, i l'Església encara té molta feina a fer en la defensa dels drets LGTBQI. Està clar també que tenim una llei
aprovada per la Generalitat, que reivindica i que tracta i va en contra de la LGTB-fòbia, i penso que des d'aquí és on s'ha d'actuar. 48 anys després de les revoltes de Stonewall a Nova York, revoltes contra la policia que sistemàticament reprimia i anava en contra dels drets i llibertats de les persones LGTBI, les reivindicacions continuen. Més enllà dels reptes legals i socials que encara es plantegen al nostre país, cal recordar que a data d'avui l'homosexualitat continua sent il·legal a 72 països i a 8 d'aquests suposa la pena de mort. A Catalunya hi ha 200 mares de dia. Són dones que s'encarreguen de tenir cura de grups d'infants de 0 a 3 anys. Adapten les seves cases per a poder-los cuidar i fer la feina d'una llar d'infants, però més íntima, més com una mare. Aquest ofici, però, fins ara no estava regularitzat i s'aprofitava d'un buit legal. Fa dues setmanes, però, Dolors Bassa, consellera de Treball, Afers Socials i Famílies, presentava un decret per a la regularització d'aquesta activitat. Des de Llars de Criança, una associació que s'encarrega de coordinar les mares de dia de Catalunya, ens expliquen les seves impressions del decret que afectarà també a les quatre mares de dia de Cardedeu. Les mares de dia són una alternativa a les escoles bressol. Es tracta d'una persona formada que té cura d'un grup reduït d'infants i que fins ara aquesta activitat es feia aprofitant un buit legal. El 15 de juny, però, la consellera de Treball, Afers Socials i Famílies, Dolors Bassa, presentava un decret per a poder regularitzar aquest ofici. El canvi obligarà a que les professionals tinguin una assegurança, hagin de ser autònomes i també es requerirà un contracte. Des de Llars de Criança, plataforma que coordina les mares de dia de Catalunya, estan contents amb el decret. Que es presenti aquest decret és el reconeixement d'una professió, el reconeixement d'una tasca d'acompanyament a la criança de la petita infància. Sí. Això existeix arreu d'Europa, de manera legalitzada i regulada, fins i tot subvencionada a molts llocs. Existeix també a Espanya, a Madrid, Galícia i Navarra, de manera regulada i legalitzada. I bé, ara ja ens toca a nosaltres. Arrel d'aquesta notícia es va fer una xerrada a Cardedeu a càrrec de Llars de Criança per explicar en què consisteix aquesta feina i com s'ha de dur a terme. En l'acte van assistir algunes mares de dia residents a Cardedeu, però també d'arreu del Vallès Oriental. I cadascuna d'elles va poder exposar els seus dubtes. Des de la Generalitat es vol engegar una nova mesura que afecta les autopistes catalanes. Es tracta d'eliminar els peatges a canvi que tots els conductors, facin servir l'autopista o no, paguin una quota anual d'aproximadament uns 70 euros. Aquesta seria una nova manera d'administrar els diners destinats a les autopistes, que es podrien invertir en altres recursos quan finalitzin les concessions dels peatges catalans. Des de Televisió Cardedeu hem volgut saber què en pensen els veïns sobre aquesta nova mesura. Crec que és una mesura bona, però sempre i quan és a dir, crec que funcionen els països que són bastant cívics, no? És a dir, a Àustria, per exemple, es va implantar una vinyet, jo l'he utilitzada, funcionava molt bé, però després trobava molta gent que venia d'Hongria i de llocs així que no, doncs no l'utilitzaven. Gent de Txecoslovàquia, Polònia, que utilitzaven les autopistes però no compraven la vinyet, que era anual. Aquí com funcionarà? Doncs suposo que hi haurà una miqueta de picaresca i molta gent sí que la utilitzarà i molta gent doncs, anirà sense vinyet. No està malament, però també és injusta, perquè hi ha molta gent que té cotxe i només va per rodalies, no va a autopistes, sobretot gent gran. Llavors aquests no la fan servir, amb la qual cosa és injust perquè són els que tenen retiro i hauran de pagar per una cosa que els altres faran servir. Per nosaltres bé, perquè ho fem servir. Em sembla una mica estranya aquesta mesura, quasi diria com injusta. Probablement persones que utilitzen molt el cotxe, els aniria el cotxe per l'autopista, vull dir, els hi duria anar molt bé, però és clar, quins percentatges hi han perquè després pagui un per l'altre. Ho veig complicat. Doncs no em sembla correcte, perquè, bueno, el que dèiem, que si no fa servir l'autopista, no tens per què pagar un impost, ja paguem prous impostos. Bé, home, jo crec que en principi la mesura que jo crec que hauria de ser és que no s'hagués de pagar cap peatge perquè ja paguem prous impostos i els que es destinen a segons quines coses s'haurien de destinar a això. I després, home, crec que en segona part estaria bé perquè, clar, és una mesura que
que fa que facis un pagament i després ja no hagis de pagar cada cop que hagis de fer servir les autopistes. Crec que és una mesura que fan servir a Suïssa, per exemple, i que va prou bé. Pagues una quota a l'any i després ja pots fer ús lliure de totes les autopistes i no cal que hagis d'aturar-te cada peatge. Jo penso que nosaltres, per exemple, que no l'agafem gaire l'autopista de pagament, no ens convé. I a més hi ha autopistes com per exemple la del Maresme que s'haurien d'aixecar barreres perquè està més que amortitzada. Jo no hi estic gaire d'acord perquè trobo que hi ha gent que té cotxe i no va a l'autopista, com per exemple jo hi vaig molt poc. Llavors trobo una miqueta injust, bueno, com sempre pagant justos per pecadors. Tot i que, clar, és que no sé, suposo que la gent que hi va molt sovint deu estar encantat de la vida. A mi personalment no m'agrada gaire, perquè entenc que per la gent que fa servir autopistes i cada dia ha d'anar i ha de pagar, suposo que li pot agradar, però la gent que no fem servir l'autopista no haig de per què pagar el que no faig servir. La gent que necessita baixar per anar a treballar, potser sí que és millor perquè no gastarien tant, potser cada dia, perquè també a part la gasolina i tot això costa, però bueno, no sé, crec que és, no sé, una mica raro per als que no baixen, però per als que sí, doncs, bueno, sí. El grup Viver de Belloc va presentar dilluns passat la memòria de l'any 2016 en un acte al qual van assistir membres del consistori, familiars i treballadors. Aquest 2016 ha estat un any de bonances per a la Fundació. A part d'aconseguir donar feina a 12 persones més que l'any 2015, el seu pressupost ha augmentat juntament amb els fons privats de la Fundació, fet que els permet no dependre tant de les administracions públiques. El grup Viver de Belloc va fer la presentació de la memòria de l'any 2016 davant familiars, treballadors i polítics, en la qual es van exposar totes les fites aconseguides i les que encara queden per aconseguir. Un dels temes a destacar de l'any anterior és que la Fundació del Viver de Belloc va aconseguir durant l'exercici del 2016 oferir 12 llocs de treball més que l'any anterior, una xifra que, segons el seu gerent, Carlos Sopeña, és molt més important que no pas el tema econòmic. Per nosaltres el més important és el que fem amb les persones i poder crear ocupació per a les persones amb més dificultats, que tenen greus dificultats d'accedir al món del treball, sense ajudes públiques, amb el nostre esforç, per nosaltres és el més important. Un altre aspecte a destacar és el pressupost del grup, que va passar de 2,80 milions d'euros a 2,83. Segons el president, totes aquestes fites aconseguides es deuen a la metodologia utilitzada. Treballem a través d'eixos, de l'eix comercial, l'eix d'atenció a les persones, l'eix del mercat, l'eix productiu, i a través d'això marquem uns objectius, unes fites, i anem fent un seguiment de tota l'acció de l'organització passa a través d'aquest sistema. Amb aquestes dades es tanca un any de bonances i des de la Fundació es plantegen nous objectius de cara al futur, com un projecte de llar residència, un centre ocupacional o unes noves instal·lacions corporatives de l'entitat. Les emissores de mitjans de comunicació sense ànim de lucre han estat des dels seus inicis en una situació legal que les havia deixat sense freqüència adjudicada. Tot i que existeix una llei que regula aquestes adjudicacions, el govern espanyol no ha aprovat mai els reglaments que permetran a aquestes emissores reservar freqüències i, per tant, les emissions es fan sempre sense regulació específica. Fa uns dies la diputada del Congreso i exregidora de Cardedeu, Míriam Nogueras, aconseguia en comissió l'aprovació d'una proposició no de llei que insta el govern espanyol a posar en marxa aquests mecanismes que autoritzin les freqüències. Emissores històriques com la nostra radiotelevisió Cardedeu, però també uns 200 mitjans de comunicació més, es podran beneficiar d'aquesta mesura. Míriam Nogueras, diputada al Congreso de los Diputados per PDeCAT i regidora a l'Ajuntament de Cardedeu, defensava dimecres en comissió del Congrés dels Diputats una proposició no de llei per tal de preservar més de 200 mitjans de comunicació locals, demanant que es posin en marxa els mecanismes perquè les emissores comunitàries sense ànim de lucre puguin emetre legalment amb una freqüència adjudicada. La llei que hauria de regular aquestes adjudicacions ja existeix, però el govern espanyol no ha aprovat els reglaments ni ha reservat freqüències i, en conseqüència, les comunitats autònomes no poden obrir concursos i les entitats no poden demanar el títol habilitant que permeti aquesta assignació. Aquestes entitats estan en el limbo, estan de manera legal, no tenen un marc legal que les empari.
En tot cas, sí que crec que va ser el 2009 va haver una llei proposta del PSOE, però el govern mai la va aprovar, diguéssim. Una mica és el que pot passar amb aquesta petició de llei que hem presentat nosaltres. S'ha aprovat amb tots els vots de tots els partits excepte els del Partit Popular, que ja és molt. A Ciutadans ens va costar una miqueta i vam haver de negociar més, però al final pràcticament tots els diputats estan a favor de que es reguli i que hi hagi operatives més freqüències perquè totes aquestes entitats tinguin una llicència legal com tenen les altres, inclús també a nivell de subvencions que puguin tenir moltes més oportunitats i que sobretot que no se'ls tanqui o els hi arribin multes com molts dels casos en els que entitats sense ànim de lucre que estan fent molt bona feina han hagut de tancar. La voluntat expressada pel PDeCAT i compartida pels grups parlamentaris que la van votar, tots, a excepció del PP, és fer un seguiment i que no quedi en una declaració d'intencions. A partir d'aquí, el govern té la voluntat, o sigui, té l'obligació política d'obrir freqüències, autoritzar-les, juntament amb les comunitats autònomes, de dissenyar quin model de sol·licitud hi haurà pels concursos i a partir d'aquí la comunitat autònoma, a la que tingui ja les autoritzacions de freqüència, podrà endegar els concursos i les entitats que vulguin s'hi podran presentar. Però clar, això és els següents passos. Ara estem en el pas d'autoritzar les freqüències. D'altra banda, el PDeCAT també ha sol·licitat que mentre el procés legal evoluciona, existeixi comprensió per part del govern espanyol i prenguin consciència de que aquestes entitats estan de manera alegal, de manera temporal. Segons Nogueres, aquestes entitats han de tenir els recursos legals necessaris per incorporar personal voluntari i poder desenvolupar la seva tasca desinteressada. El PDeCAT ha posat com a exemple d'aquesta situació a Ràdio Televisió de Cardedeu, que va esdevenir la primera emissora local de l'estat espanyol. D'altres, però, com TLK, que emet a Vallecas des de 1992, i més de 200 mitjans locals, es troben en la mateixa situació que l'emissora cardedeuenca. Dissabte al vespre, a les vinyes de Sant Hilari es va fer una ruta per a conèixer la seva història, les varietats que hi ha i com es mantenen. Una ruta que va finalitzar amb un tastet de vi, la Besàvia, que s'elabora amb aquestes mateixes vinyes i un espectacle amb la ballarina Sònia Sánchez i el saxofonista Albert Cirera. Aquesta activitat estava promoguda pel Museu Arxiu Tomàs Balvei i va encetar la temporada d'estiu. Un vespre nuvolat per a poder conèixer les vinyes de baix de Sant Hilari. Aquesta és una activitat promoguda pel Museu Arxiu Tomàs Balvei, en què els assistents van fer una ruta guiada per en Pep Bou, membre de Verdissots Elaboradors de Vins, en la qual es va explicar la història de les vinyes, com els afecten les temperatures, les diferents varietats que s'hi poden trobar i la feina que es fa. Hem estat treballant i hem collit raïm, hem fet una mica de vi, hem començat a analitzar ceps, a veure què, exactament què eren. Ja estava registrada com a sumoll, però no t'ha sortit absolutament de tot. Picapolls, malvasies, vellers... I va, estem una mica molt contents i molt frisosos perquè anem treballant i anem descobrint coses. Una activitat del museu, però que es va realitzar a l'aire lliure per estar en contacte amb la naturalesa. Una proposta diferent per encetar la temporada d'estiu. És una miqueta aquesta idea de sortir i sortir també del museu, perquè al museu fem les nostres activitats a la terrassa, les activitats a les sales d'exposicions, però també ens agrada sortir fora i treballar amb el patrimoni natural, el patrimoni arquitectònic, etc. Acabada la ruta, va tocar fer un tastet de Vila Besàvia, producte que surt d'aquestes mateixes vinyes, acompanyat d'unes coques del forn Domènec amb verdures de Cal Cerdà i elaborades amb farina de gallecs. A més, la ballarina Sònia Sánchez i el saxofonista Albert Cirera es van encarregar d'amenitzar l'acte amb un espectacle centrat en la memòria interna i externa de cada doblec i desdoblec que sorgeixen dels sons i els silencis. La tercera jornada de patinatge de velocitat de les 6 existents s'ha fet aquest diumenge a Cardedeu, concretament al circuit urbà de Camp Montells, un circuit on tant federats com populars s'han fet un lloc en una cursa que feia anys que se celebrava a Cardedeu, però que aquest any no ha passat per alt. Tant patinadors federats com populars van poder participar en la tercera jornada de patinatge de velocitat a Cardedeu, una cursa que feia anys que no es feia al poble, però que gràcies a la dedicació dels clubs, de les federacions i dels més aficionats, aquest any 2017, la cursa s'ha recuperat.
I és que tal, com assenyala la coordinadora de la cursa, Marta Sánchez, Cardedeu ha tingut grans corredors com Núria Ninou i Paula García Miguel, patinadores que havien elevat el club de patinatge de Cardedeu a un alt nivell a escala internacional. Y bueno, la idea era que volviese otra vez el pueblo de Cardedeu a salir a la luz de cara al patinaje catalán. Yo llevo muchos años patinando y lo que me gusta y lo que quiero reivindicar es que el patinaje catalán vuelva a subir al primer nivel nacional, que lo fuimos en su día. Tot i que inicialment anava a fer-se una carrera de velocitat per cada categoria, els patinadors van córrer finalment dos tipus de carreres, una de velocitat i una altra de mig fons. Els premis finals de la Lliga Catalana s'entregaran a final de temporada, però van donar-se premis als corredors més petits, als patinadors de Cardedeu i una medalla de participació a tots els nens i nenes fins a la categoria la B. Nois i noies que gaudeixen de la seva afició amb un somriure a la cara. El Patronat d'Esport i l'Ajuntament de Cardedeu reconeixien i premiaven el passat dijous els millors esportistes de Cardedeu per la seva trajectòria en aquesta última temporada. Els premis eren tant a títol personal com per equips, sent el primer equip del futbol Cardedeu un dels més premiats gràcies al seu ascens a Primera Catalana. Els millors esportistes de la nostra vila van rebre un premi de la mà de l'Ajuntament de Cardedeu i del Patronat d'Esports amb l'objectiu de valorar el seu esforç al llarg de la temporada passada, tant de manera individual com grupal. Molts d'ells van rebre el guardó per haver pujat de categoria, com el primer equip del Futbol Club Cardedeu, que aquest any ha aconseguit ascendir a Primera Catalana, o les noies del Club Natació Cardedeu de la categoria Interclubs, que van quedar primeres de Catalunya. Hem quedat primeres i terceres. Tornar a pujar al pòdium. Tant individualment com col·lectivament. Sí. Les noies del Club Bellesa Rítmica de Cardedeu o l'Edgar Ruescas, triatleta del Club Natació Pinatons de Cardedeu, també van rebre un premi pel seu esforç esportiu. A l'acte hi van assistir diversos representants de l'Ajuntament, com l'alcalde, Enric Oliver, o el quart tinent d'alcalde, Rafael Cavalleria, que van parlar sobre la renovació de les actuals instal·lacions esportives del municipi davant un centre cultural ple de gom a gom. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació us deixem amb una nova càpsula del Va de Cine amb la pel·lícula La La Land, el meravellós regne de Papa Laef i Lady Macbeth. En acabar podreu veure el ple municipal ordinari del mes de juny. Tornarem dijous amb un nou Cardedeu informatiu. Bona nit!